Bon dia. Tornem al Parlem Clar, aquesta vegada per parlar d'ordenances municipals. Les ordenances municipals regulen la vida quotidiana del municipi i la seva ciutadania, en temes com medi ambient, economia, etc. Al passat plenari d'abril es va portar un tema a votació en el qual s'havia de decidir si una obra realitzada per una entitat a l'interior del seu local podria ser considerada d'interès municipal, d'especial interès municipal. Això es fa perquè n'hi ha un impost, l'ICIO, impost sobre construccions, instal·lacions i obres, que s'ha de pagar cada vegada que es fa alguna d'aquestes accions. Si en la votació es decidia que l'obra realitzada sí que era una obra d'especial interès municipal, l'entitat podria retornar, se li podria retornar fins al 95% d'allò que havia pagat en l'impost. Nosaltres vam votar que no, junt amb altres partits, perquè pensem que els criteris marcats en l'ordenança per tal de decidir si això era una obra d'especial interès municipal eren massa genèrics i podien portar a l'arbitrarietat. Per tant, pensem que la normativa s'ha de millorar per fer-la més objectiva. També pensem que les ordenances municipals s'han d'apropar a la ciutadania i per tal que tothom pugui accedir a aquest tipus d'ajudes que estan marcades i decidides per l'Ajuntament. Seguirem parlant d'ordenances municipals en properes publicacions.